Sobrasada de gata és algo molt especial. Bon dia! Ja han vingut a Gata de Gorgos. Comencem per obrir gana en una casalleta ben fresqueta, edició or, a la vostra salut. A picar trau en cacaus, olives variades i una bona ensalada en productes de Gaià. Comenceu pimentons a morra. La salmorra que es toquen les mans. Així tenim la seva versió de braves de la casa, que eren una autèntica explosió de sabors. Cau Torret. Diu que sí. Això està pa de secar. Per així està Pelayo tastant del seu bull en ceba, un pla molt típic de la Marina, i així Rafa tastant les seues manetes de ministre. I ara sí comencem en el repertori de les seues coques. I és un figatell desfet. Va cagar-se. Costella de cerdo a baixa temperatura 24 hores. Una reducció de la seva salsa i el pico de galla. Això sí que és brutal. I per així tenim les seues coquetes de pasta bona, Sobrasada de gata és algo molt especial, saps? que és una de les millors que hem tastat mai. També tastarem la de botifarra i la de poma en foie. Acabem en una bona coca de taronja casolana i en un dels millors cremaets que hem tastat a la Marina, en aromes i essència. Este esmorzar gastronòmic es troba en el restaurant Arrels de Gata de Gorgos.